Corre la idea de que Gaudí era un geni excepcional, un tio, allò que en diuen en castellà, huraño, una persona poc propera als seus proïsmes, però propera als seus col·laboradors. Quan es mora algun dels seus col·laboradors, sobretot els col·laboradors més preuats, com són el Berenguer, que ell diu que perd la mà dreta, o quan es moren els Matamala, respira una tendresa absoluta. Té el talent de saber descobrir qui és el que li pot resoldre el problema matemàtic, qui és el que li pot problema d'estructures, qui és el de resistències, qui és el que pot donar forma a les figures, qui és el que pot donar color i qui són els que dominin els oficis. En Claudi Alsina era un constructor, un mestre d'obres, però uns mestres d'obres molt qualificats, amb obres tan importants com la Casa Vicenç, un tros de la Sagrada Família, la part de la cripta, el Palau Güell, el Col·legi de les Teresianes i la Casa de los Botines, en Berenguer. Un home clau que Gaudí va fagotitzar. Realment li va resoldre moltes qüestions, sobretot d'ofici i de coneixement. Gaudí, quan es va morir, va dir que havia perdut la mà dreta. Un altre personatge important és en Rubió. És una autoritat, tothom el coneixia com un arquitecte amb gran domini de la part matemàtica, de la part constructiva. El va ajudar constructivament, formalment, a anar definint la Sagrada Família. La cripta, col·laborar amb ell a Bellesguard, col·laborar a la Catedral de Mallorca, i és l'home que li muntarà l'estand a l'Expo de París el 1910, allà on el descobreix el Güell. I per tant és un individu, és una peça que no podem ignorar. El Cardellach era un enginyer i arquitecte molt reputat, la maqueta estereofunicular, el sistema de càlcul, el va fascinar i va començar a escriure articles a favor d'ell en revistes i diaris. Això ho deia un enginyer quan els arquitectes menys tenien en Gaudí, perquè per un loco que anava pel seu rotllo, que no seguia mai els camins. Jujol va ser el col·laborador més important de Gaudí. Molta de la follia, de l'arrauxament, de la radicalitat que Gaudí manifesta en la seva obra té la mà màgica de Jujol. A les nits en Jujol secretament agafava les alicates i anava cargolant una mica més les reixes, les baranes, etc, perquè necessitava més ornament. Jo crec que hi ha un Gaudí abans i un Gaudí després de Jujol. Moltes de les peces que s'hi atribueixen a objectes sagrats, ornamentals, baranes, diferents elements que donen relleu a l'arquitectura gaudiniana, ell n'és l'autor i Gaudí sempre ho confessava. I ara comença a produir-se un corrent subterrani de dir que el bo és Jujol i no el Gaudí, que jo no puc compartir, però el poso com a col·laborador excepcional. Domènec Sobiranyes, juntament amb Canaleta, va ajudar-lo molt a la construcció de la Pedrera, però va ser l'home més pròxim a ell en l'obrador i va començar a sistematitzar i a fer aquests articles divulgatius perquè se'l prenguessin en sèrio. No se'l prenguin en sèrio. Josep Francesc Ràfols no va ser exactament un arquitecte col·laborador. Era un arquitecte escriptor, un arquitecte pintor i feia sempre una interpretació positiva i excepcional i genealoide. Va escriure els primers articles parlant de Gaudí, en Francesc de Paula Quintana. Quan desapareix en Jujol i mort el Berenguer, necessita col·laboradors propers. Primer agafa el Domènec Sugranyes, després vindran el Bergós i el Bonet, però aquell que treballarà en el dibuix, en el projecte, aquell que estarà prop d'ell com a tècnic assessor és aquest arquitecte. Va escriure un article fonamental, els que van començar a dir això és excepcional, això és una geometria diferent, això és en Quintana. Aquest home jo l'he arribat a conèixer. Jo soc gaudinista perquè aquest senyor em va convèncer. Bergós és algú que es va dedicar a estudiar les construccions industrials. El Gaudí el va captar per veure que era un expert en aquest tipus de construccions que era amb les quals ells treballava. Juntament amb en Bonet Garí i juntament amb en Quintana van ser els que des del primer moment van escriure, van parlar, van portar els arquitectes a visitar les seves obres i per tant van heretar l'esperit gaudinià. I sobretot va escriure un llibre que és Gaudí, l'home i l'obra, que és potser el document
que obra per obra, i particularment amb la Sagrada Família, explica quines eren les idees de Gaudí, quines eren les intencions de Gaudí. Vull parlar dels escultors. En Matamala és l'escultor per antonomàsia, l'home que va entrar més en la intimitat, l'home que el va cuidar, l'home que juntament amb la seva dona el va acollir i li va donar família. Escultors importants com el Llimona del Cercle Artístic de Sant Lluc, és el que li va fer la part escultòrica del grup escultòric que hi ha en el monument del doctor Robert. El Mani el consideraven una mena de foll i que és el que va agafar per fer les figures de la façana del naixement. El Torres Garcia, en el moment noucentista, era un gran experimentador. Gaudí el fitxa i per la Catedral de Mallorca experimenta un sistema de fer vitralls que no és el de la grisalla i dels vidres de colors i dels vidres pintats, sinó que són com unes tricomies. Gaudí és un tipus excepcional, té les idees molt clares, però sap quins són aquells tècnics, aquells artistes, aquells escultors, aquells que el poden ajudar. I si a Barcelona són els capellans que li donen canya, aquí són els cooperativistes els que li paguen la festa. Sempre va saber triar el millor amic en les millors circumstàncies.